poble eminentment molt, molt, molt gastronòmic. Tenim la nostra fira comercial, també tenim el vermut, tenim la xocolatada, i un dels plats forts del nostre poble és la gambarrada. Val? Perquè no ens tillin de pijos, perquè no ens tillin de pijos, el que serà obligatori, serà menjar-s'ho amb els dits. Val? Us explico una miqueta les normes. Farem, amb tota la gent inscrita, farem grups de 8, i el que es tracta és que en un minut, mengem-nos el més gran possible de gambes. Val? L'únic que es pot deixar és el cap, i la pell, i l'esclòvia, qui ho vulgui deixar, n'hi ha que se'ls menja. Val? Si es deixa una miqueta de talla a dintre, es descomptarà la gamba, no valdrà. D'acord? En cas d'empat, hi hauria una eliminatòria final, però sapigueu el guanyador. Sapigueu que el guanyador tindrà un menú gastronòmic aquí a la fira. Hem fet també dues categories, la categoria infantil, que va fins als 14 anys, que tenim uns quants nens inscrits, no gaires, eh? A veure si els pares us acostumeu a donar-los més gambes i menys hamburgueses de McDonald's. Val? Començarem pels nens. Els nens de més d'un minut els n'hi donarem dos. Què us sembla? Els n'hi donarem dos, per donar-los una miqueta més de temps. Vinga, doncs, comencem ja. Vinga, doncs, això ha estat tot. Moltes gràcies per haver vingut.
sobretot per haver participat i que tingueu una bona festa major. Fins l'any que ve, si Déu vol.